Benvinguts tots al consultori de consum en directe de l'Agència Catalana del Consum. Està amb nosaltres la directora de l'agència, la Montserrat Ribera, que ens dirà unes paraules en aquest primer dia on reprenem el consultori que vam iniciar durant el confinament i que reprenem avui de manera setmanal. Bona tarda, directora. Hola, molt bona tarda, Olga. Endavant. Bé, també bona tarda a tothom, evidentment, i benvinguts de nou en aquest consultori, una iniciativa que, tal com ha dit la Olga, doncs es va posar en marxa des de l'Agència Catalana del Consum en el mes d'abril, quan hi havia aquell confinament tan dur, per tal de poder atendre les consultes amb les cancel·lacions que hi van haver de forma massiva que va provocar la Covid-19, sobretot de molts serveis. I precisament per les bones dades que vam obtindre en aquella etapa anterior, de les quals es van fer un total de 30 consultoris i que van sumar més de 1.000 usuaris connectats en directe i que va servir per resoldre més de 200 consultes que ens van anar proposant totes les persones que ens van anar seguint, doncs hem dit, home, doncs estaria bé potser que reprenguéssim altre cop aquesta línia d'informació, no? I en aquesta nova etapa, com amb l'anterior, l'objectiu principal és apropar, diguéssim, a totes les persones, a tots els consumidors i consumidores de Catalunya els serveis que oferim des de l'Agència Catalana del Consum, especialment en un temps en què molts aspectes de la nostra vida quotidiana han canviat i també s'han digitalitzat. Per tant, a partir d'avui i tots els dimarts a les 5 de la tarda, penseu-hi, dimarts a les 5 de la tarda, des de les plataformes del YouTube Live i el Facebook Live, podreu plantejar-li qualsevol consulta relacionada amb la compra de productes i la prestació de serveis i contractació de serveis al Julià Guimerà, que és el cap d'informació de l'Agència Catalana del Consum, que és una persona que té molts i molts coneixements respecte a tot el que són la venda de productes, els serveis, qualsevol de les consultes que tingueu, plantegeu-li amb ell, és un pou de saviesa en aquest sentit, i a més comptarem amb el suport de l'Olga Reixac, que ja heu sentit que serà una mica la conductora d'aquest espai. I sense més, jo dono pas al consultori de consum. Moltes gràcies a tots i a totes els que ens esteu seguint i us animo sobretot a participar i a presentar els vostres dubtes. I espero que sigui molt profitós per tothom. Bona tarda. Bona tarda, directora. Moltes gràcies. Julià, quan vulguis. Hola, bon dia a tothom. Gràcies, directora. Bueno, hi ha molta més gent a l'agència que també són un pou de saviesa i espero que amb aquesta nova etapa, que serà tots els dimarts a les 5 de la tarda, la gent pugui fer les seves consultes i jo o una altra persona de l'agència pugui respondre i ajudar a la gent a defensar els seus drets com a persones consumidores. Si hi ha alguna consulta pendent, Olga, si vols comencem. Sí, un segon, que mirem les consultes que ens estan entrant. Un segon. Vale. Disculpeu, estàvem intentant de resoldre un problema de so que teníem. Doncs comencem, Julià, si et sembla bé, amb la primera consulta que tenim.
Ens comenten, vaig formular una reclamació a Comerç de Sant Cugat. Normalment admeten la devolució d'una jaqueta, però en aquest cas no me l'han volgut acceptar. El motiu és perquè l'empresa no admet devolucions d'articles que presentin l'etiqueta deslligada de l'objecte, en aquest cas. La devolució s'ha formalitzat en temps correcte i en la forma correcta, la peça està en perfecte estat, s'ha presentat tiquet de compra, etiqueta i el fil que subjectava amb la jaqueta, que es va trencar involuntàriament. S'ha omplert el full de reclamació a la botiga. Voldria saber si la decisió de la botiga s'ajusta a la legalitat. Quan comprem un producte en una botiga de manera presencial, és a dir, que anem a comprar el producte, sempre hem de recordar que si una vegada comprat i pagat el producte, si el producte està bé, no hi ha cap obligació per part de la botiga de fer-te un vale, tornar els diners, a no ser que la botiga, ja siga en un cartell o en la seva publicitat, anuncia unes condicions per fer canvis i devolucions. Per exemple, pot dir, doncs miri, durant 15 dies jo li faré un vale, li tornaré els diners i sempre i quan em torni el producte amb l'etiqueta, sense l'etiqueta, però tot és una deferència de la botiga presencial que fa cap als seus clients. El que sí que ha d'informar si aquesta persona tenia ja la informació de com havia de tornar el producte, llavors ha actuat bé l'establiment. Si l'establiment no ha fet cap publicitat ni hi ha en el tíquet, a vegades en la part del darrere del tíquet te posa les condicions de canvis o devolucions, si no hi ha cap promís per part de l'establiment, si el producte és correcte no hi ha obligació de canviar-le si a un no li agrada o vol canviar de talla. Perfecte, moltes gràcies, Julià. Tenim una altra consulta. Ens comenten, vaig fer una compra online el passat 10 d'octubre de 2020 a través d'un portal i no he rebut cap tipus de resposta per part de l'empresa. L'estat de la compra apareix com a pendent des de llavors, he enviat missatge al formulari de la seva web, al Twitter, els he enviat un correu i no m'han contestat per cap lloc. Com hauria de procedir per la devolució de l'import? A veure, en principi hi ha uns terminis que quan un compra per internet sempre aconsellem que a l'hora de comprar per internet sempre hem de veure que surt l'identificació, és a dir, l'empresa a la qual comprem, uns telèfons de contacte per veure una mica la seriositat que l'empresa té cara i ulls. En aquest cas, si ha comprat i no li serveixen, el primer que ha de fer, si ja ho ha fet, em sembla, és fer una reclamació online a la pròpia empresa dient que li retornin i si no hi ha resposta i passa més d'un mes i no ha rebut cap resposta, és anar a un servei públic de consum del seu domicili i intentarem fer una mediació i veure què ha passat amb aquesta empresa. Però el consell és sempre, abans de comprar res per internet, no ens precipitem i comprovar que al darrere hi ha una empresa amb cara i ulls i jo sempre aconsello empreses amb seu a la Unió Europea, perquè la Unió Europea, tots els països, els 27 de la Unió Europea, té unes normes per protegir a les persones consumidores. Si un compra a una empresa que és de fora de la Unió Europea, doncs hi ha certs riscos que ha de valorar si compra aquell establiment perquè li han recomanat que és bo. Sempre és bo demanar referències i sobretot que hi hagi un identificador a la web. Perfecte, moltíssimes gràcies, Julià. Tenim una altra consulta, en aquest cas és relacionada amb viatges. Ens comenten, la meva parella i jo teníem un viatge planificat pel 14 de novembre amb Ryanair, amb origen Barcelona, destinació Sevilla. El 30 d'octubre vam sol·licitar mitjançant la seva pàgina web el reemborsament del vol. Per causa de les restriccions de mobilitat no podíem sortir del nostre municipi i molt menys agafar un vol per canviar de comunitat autònoma. A data d'avui no hem rebut cap resposta de Ryanair ni tinc cap prova de que vaig realitzar la petició de reemborsament perquè tampoc van enviar cap correu electrònic com a justificant. Vaig demanar el reemborsament amb més d'una setmana d'antelació a la data de sortida del vol i tampoc em van canviar els vols de forma gratuïta a altres dates. Què puc fer? A veure, ara, a diferència de quan estàvem confinats, que les companyies cancel·laven i llavors tenien l'obligació automàtica de retornar els imports. I si la persona volia, li podien fer un val, però tenia el dret a exigir. Ara el que ha passat amb aquesta nova etapa de la pandèmia, que moltes vegades nosaltres hem comprat, tenim la reserva, hem pagat per un vol, però uns dies abans, per ordre del govern, i per qüestió de salut, se prohibeix que les persones surtiguen, si no és per una causa de malaltia o d'urgent necessitat, del seu municipi. Concretament ara, pràcticament en Catalunya no es pot sortir del municipi si no és per unes causes taxades. Per tant, si no és una d'aquestes causes, jo no puc
pujar aquest avió. No perquè jo no vull, sinó perquè és d'impossible execució, que es diu legalment. És a dir, jo no puc perquè no em deixa la norma i el govern de la Generalitat ha dit que jo no puc sortir del meu municipi per una cosa de lleure, per exemple. Per tant, hem de reclamar a l'empresa i l'empresa, com és una causa aliena a mi que me ve imposada per una llei i per motius de salut, m'hauria de retornar els diners perquè jo no puc utilitzar aquell servei perquè la llei no em permet desplaçar-me i anar a una altra comunitat autònoma o a un altre país de la Unió Europea. Perfecte. Llavors, en aquest cas, si ja va fer la reclamació, no li van contestar, passat més d'un mes, el que ha de fer és adreçar-se a un servei públic de consum en la web de l'Agència Catalana del Consum, consum.gencat.cat, hi ha una llista de tots els municipis que tenen el servei públic de consum, ja sigui municipal, comarcal o a l'Agència Catalana de Consum, també hi ha un formulari on pot adreçar la seva reclamació. L'important, recordem sempre, que abans de reclamar a qualsevol organisme de consum hem de tenir algun justificant que ja ho hem intentat arreglar amb l'empresa, és a dir, que hem reclamat a l'empresa i també els justificants de pagament, en aquest cas del vol, el justificant com que es va contractar aquest vol. Perfecte, moltes gràcies, Julià. En relació a les preguntes de viatges, també en tenim una altra que ens comenta, és un cas semblant, però en aquest cas era un viatge combinat. No sé si seria el mateix amb el fet d'un viatge combinat. És una mica diferent. En el cas que jo tinc un viatge combinat, es contracta amb una empresa que organitza viatges combinats. Combinat vol dir que jo contracto 2 o més serveis. Normalment sol ser el desplaçament, per exemple, un viatge d'avió, i contracto a la mateixa empresa que organitza el viatge l'hotel, per exemple. Llavors, en el cas d'un PAC, un viatge combinat, qui ha de respondre és també l'agència de viatges o el que organitza el viatge. I en el cas que siga d'impossible execució, el mateix que abans, m'ha de tornar els diners. A no ser que jo pugui arribar a un acord amb aquesta agència de viatges i dir, mira, com aquest viatge igualment el vull fer d'aquí mig any, guardeu-me estos diners per fer un viatge més endavant. És una possible solució, però legalment, com jo no he pogut fer aquest viatge perquè les normes no em deixaven sortir de casa, jo tinc dret al retorn dels diners, perquè la norma diu que quan és d'impossible execució un servei, com és aquest cas, més clar, tinc dret a que em reemborsin els diners, a no ser que jo pacti algun acord amb aquesta agència de viatges. Perfecte, moltes gràcies, Julià. Tenim una altra consulta. En aquest cas ens comenten que a inicis de gener de 2020 van contractar amb una empresa el servei de posar una caldera de gas a la cuina. Havien de venir el 4 de gener i acabar en 2 o 3 dies. Aquest va ser el seu compromís. Estem a 17 de febrer i encara no tenim la instal·lació acabada. Hem hagut de fer fora de casa durant més d'un mes, en ple hivern, i 2 mesos sense aigua calenta. El tècnic que ve ho fa tot malament i no el volen canviar. A nosaltres ja no sabem què fer i no sabem com hem d'actuar perquè ens recompensin econòmicament o per poder solucionar el tema. Això hi ha indicis que hi ha una mala prestació en servei. Imagino que aquesta persona haurà donat uns diners a comptes, haurà signat un precontracte amb un pressupost i no li estan prestant bé el servei. Llavors, d'alguna manera, ha de, a través d'un correu electrònic, si té una botiga presencial demanant el full de reclamacions, ha de deixar constància de la seva insatisfacció en quant al servei. Si la contesta no és correcta, el millor és adreçar-se a un servei públic de consum que intentarà una mediació i intentar arribar a un acord de compensació o algun tipus d'acord en el qual les dues parts se sentiguen satisfetes. És a dir, si veu que no pot arribar a cap acord amb aquesta empresa, reclami, acrediti que ha reclamat i vagi a un servei públic de consum en aquest cas. Perfecte, moltes gràcies, Julià. Tenim una altra consulta, en aquest cas relacionada amb els gimnasos. Ens comenten, soc soci d'un gimnàs de Sant Cugat i degut a les restriccions marcades pel govern de la Generalitat, el servei actual de classes dirigides és molt reduït i nul en certes activitats. En el meu cas, una de les activitats que faig habitualment no s'ofereix i l'altra s'ha reduït en un 65% i només deixen assistir-hi a 5 persones per classe.
cosa que fa que sigui gairebé inviable l'assistència. El gimnàs em requereix el pagament del 100% de la quota i he retornat els rebuts de gener i febrer esperant una resposta de la direcció del centre que espero des del 7 de febrer. M'agradaria saber quins drets tinc en aquest cas, ja que d'entrada no m'estan donant la possibilitat d'una negociació. A veure, en aquest cas és un servei, la persona paga per un servei amb unes condicions i el servei no es presta. Si el servei no es presta, la persona té dret a que li retornin la totalitat del servei o arribar a algun tipus d'acord i negociació amb aquest gimnàs de dir, mira, com no em podeu oferir el servei, doncs em cobreu la meitat, jo vull continuar al gimnàs perquè m'agrada o em feu una quota fins que això se pugui ja prestar de manera total i en el cas de que no pugui arribar a aquest acord, el mateix. Demanar el full de reclamacions, deixar constància i si no hi ha resposta correcta, intentar a través d'una mediació d'un servei públic de consum que es pugui arribar a un acord, però una persona té dret a que li refacin la seva factura si els serveis no s'estan prestant en les condicions que un va contractar. Perfecte, moltes gràcies, Julià. En aquest sentit també hi ha algunes altres preguntes sobre gimnasos i activitats dirigides. Els rematem a la mateixa resposta. Tenim una altra, en aquest cas és sobre compres online. Ens comenten, devolví un pedido en Amazon de un terminal móvil que llevé al punto de recogida y me han escrito diciendo que devolví unos guantes en vez del terminal. Llevo 6 correos enviados solicitando fotos del paquete, ya que yo lo puse en unas marcas que tengo, la manía de hacer siempre, y me ignoran. Me dicen que el 26 me van a cobrar los 500 euros del artículo que ellos dicen que no he devuelto, pero si he devuelto, ¿cómo tengo que actuar? ¿Qué puedo hacer? En aquests casos, bueno, suposo que haurà esgotat totes les vies al lloc d'internet on va comprar això, ja tindrà constància de la reclamació i jo crec que en aquest cas, a veure, és qüestió de prova. Si ell pot provar d'alguna manera que el que va enviar és el que havia d'enviar i l'empresa no desvirtua aquesta prova, aleshores tindria la raó. A vegades és difícil, la paraula d'un contra la paraula de l'altre, doncs a vegades el servei d'atenció al client d'aquesta empresa hauria de valorar a vostè com a client i intentar arribar a algun tipus d'acord. Si ja ha vist que no es pot arribar, totes les proves que vostè pugui aportar, vagi a un servei públic de consum, intentaran, com he dit abans, una mediació amb aquest establiment per intentar compensar-lo d'alguna manera que tant l'establiment com vostè estiguin satisfets. Perfecte, moltes gràcies, Julià. Tenim una altra consulta que també és de viatges, però en aquest cas ens comenten que era per un grup de 6 persones i ens diuen teníem un viatge previst, un grup de 6 persones, el passat 15 de maig. El vam contractar a través d'una pàgina de contractació de viatges combinats. No vam poder viatjar per la pandèmia i fa ara 239 dies que vam demanar el reembolsament dels bitllets. Hem enviat mails, hem trucat moltes vegades i tot i que la seva web surt com a acceptat i pendent de pagament, no arriba mai a produir-se. Què podem fer més? Home, jo crec que ja han tingut massa paciència, jo no hagués esperat tant. És a dir, en aquell moment, suposo que és el maig de l'any passat, no es prestaven cap serveis i, per tant, li havien de retornar els imports. O oferir-los, si vostè estava d'acord, un abono o un val durant un any. En aquest cas, sembla que vostè no va acceptar cap bono i va optar pel reemborsament, i aquest reemborsament s'hagués hagut de fer. Aleshores, jo crec que ha esperat massa. Una cosa és donar degut a la circumstància actual, els establiments també necessiten un temps per resoldre les coses i tal, però jo crec que aquest temps és excessiu. Jo, amb tota la documentació que tingui, m'adreçaria al servei públic de consum o ho pot fer a través del nostre formulari online en consum.gencat.cat, que és la nostra web, hi ha un formulari i presentar la reclamació i intentarem una mediació amb aquest establiment perquè ha passat molt, molt temps. Jo crec que a vegades tenim massa paciència i arriba un moment que quan no ens respon una empresa hem de reclamar i a vegades amb una reclamació podem aconseguir coses que per nosaltres mateixos no les aconseguim amb l'ajuda d'un mediador, d'un servei públic de consum. Doncs moltes gràcies, Julià. Tenim una altra consulta. En aquest cas ens comenten que... Espera un segon.
Aquí també és sobre la reclamació de l'import d'uns vols i ens comenten, volia preguntar com ho he de fer per reclamar l'import d'uns vols amb la companyia Vueling que es van cancel·lar per la Covid al maig ja del 2020. Vaig fer diverses reclamacions i només m'oferien vals per una altra data. Des de llavors no m'han fet el retorn. Sí, és més o menys també el mateix. És molt semblant i més. Tots els vols que es van cancel·lar quan estaven confinats, és a dir, el vol no es va efectuar, la persona tenia dret, i actualment una persona, si li cancel·la un vol, per la pròpia companyia aèria té dret a demanar el reemborsament i, si vol acceptar un bon o altra cosa, ho pot acceptar. Però si exigeix el reemborsament, ha de ser immediat, quan és la pròpia companyia la que cancel·la. Es podia entendre que en aquell moment, degut a la llau de cancel·lacions que van tenir les companyies aèries, triguessin molt, però estem al mes de febrer i això no es pot permetre. Llavors, en aquest cas, per molt que li donen llargues, jo presentaria una reclamació que s'han aconseguit molts acords amb les companyies aèries a través de l'Agència Catalana de Consum, concretament amb aquesta empresa, que sí que han retornat els diners que tenien obligació de retornar per vols cancel·lats durant el confinament. Perfecte, moltes gràcies, Julià. Tenim una altra consulta i en aquest cas no és més per un fet passat, sinó sol·liciten consell de cara a la Setmana Santa. És una família que té previst fer una estança en una casa rural i ens demanen consell sobre què faríem, si esperaríem una mica més, si farien ja la reserva. Diu que la casa els ofereix possibilitats de cancel·lació, però sempre que sigui en un temps prudencial. Jo, amb tota la situació actual, el que sempre recomano, jo entenc que les persones vulguin fer una reserva, vulguin tenir uns dies d'esbarjo, vulguin contractar serveis, però que mirin les condicions de cancel·lació. És a dir, que siguin beneficioses, perquè tal com avui en dia estem, igual un dia estem confinats que l'altre no. Se suposa que tot anirà millor a mesura que passa el temps. Lo important per contractar qualsevol tipus de serveis, vacances, hotels, avions, és mirar les condicions de cancel·lació, que siguin bones per nosaltres. És a dir, que poguéssim cancel·lar un dia o dos abans, que en un dia o dos abans no canviarà d'un dia a l'altre. I ja sabrem amb temps suficient que ens tornen els diners. Podem contractar, però mirem les condicions de cancel·lació que siguin beneficioses per nosaltres. Evitem allò de dir, si cancel·la, no li retornarem els diners. Evitem aquest tipus d'ofertes perquè després, malgrat estiguéssim confinats, haurem de provar que no ens podíem moure. Per tant, el meu consell per tots els que vulguin reservar coses per aquestes Pasques o per l'estiu és que busquin serveis que els ofereixen condicions de cancel·lació molt bones. Perfecte, moltes gràcies, Julià. Tenim una altra consulta i és en relació a la nova normativa de mascaretes. Tenim un usuari que ens pregunta quina diferència hi ha amb aquesta nova normativa amb el que ja existia fins ara, que realment... El que va sortir és una normativa que és per regular les mascaretes que s'anomenen higièniques. Són un tipus de mascaretes que a l'hora que es venguin estableix aquesta nova normativa que han d'informar una sèrie de condicions en el seu etiquetatge conforme un laboratori ha comprovat que tot el que diu l'etiquetatge és correcte, és a dir, quin tant per cent filtren, quantes rentades si es poden fer o no es poden fer. És a dir, aquesta nova normativa el que protegeix és que quan es venguen aquest tipus de mascaretes, la informació que posen hagi estat testada per un laboratori, per tal de protegir que el que li estan dient a vostè no només l'empresa ho ha comprovat, sinó que un laboratori extern ho ha acreditat. I després aquesta nova normativa també permet una sèrie de mascaretes amb unes condicions per persones que tenen problemes per poder llegir i també per problemes de motilitat i permet un tipus de mascaretes especials per a aquest tipus de persones. Perfecte, moltes gràcies, Julià. Tenim una altra consulta. En aquest cas, seria una persona que ens comenta que és autònoma
i que ha hagut de realitzar un confinament domiciliari per haver estat contacte d'un positiu de Covid, i té una assegurança per autònoms en el cas de que hagi d'estar de baixa. I es veu que la seva assegurança li nega en aquest cas el pagament dels 10 dies que s'ha hagut de quedar a casa perquè no ha estat positiu, sinó que ha estat un confinament i no seria una baixa laboral. Diu si això seria correcte. Jo crec que no sé quin tipus d'assegurança serà, perquè suposo que serà una assegurança mèdica, per lo que jo estic dient, o algun tipus d'assegurança com a autònom. No ho conec. El que passa és que el que ha de provar és algun certificat metge o algun metge que li digui concretament que ha hagut d'estar confinada i no ha pogut anar a treballar amb el seu treball d'autònom i veure si això era una de les causes per les quals l'assegurança que va contractar li incloïa aquest pagament de diners o de compensació. S'ha de veure l'assegurança que tenia, si li entrava i si li entra ha de justificar d'alguna manera que ha hagut d'estar a casa amb algun informe d'algun contacte positiu d'algú. És complicat en aquests casos quan un no pateix la malaltia, sinó que ha d'estar confinat perquè ha estat en contacte amb un altre, però jo crec que d'alguna manera al CAP també li poden fer algun certificat. Ha de justificar el per què no ha pogut anar a treballar d'alguna manera. Perfecte, Julià. En relació també amb el tema d'asseguradores i Covid, teníem alguns altres comentaris a xarxes en relació, més que res, a les proves PCR i el fet de si entraven o no entraven dintre de les assegurances mèdiques. Molta gent es queixava que no entrava al fer-se la prova dins de l'assegurança mèdica privada. Jo, per lo que tinc entès, una altra cosa és la pública, però quan un té contractat una assegurança privada, entrarà sempre i quan un metge d'aquesta assegurança li digui que és obligatori que aquesta persona es faci la PCR. Si no, en principi no entraven. Potser hi ha descomptes en determinats laboratoris i tal, però ha de mirar les condicions de l'assegurança per veure què entra. Malgrat, potser quan la va contractar no existia aquesta malaltia, però qualsevol tipus de prova amb una assegurança mèdica entrarà si un metge d'aquesta asseguradora li diu que se l'ha de fer. Perfecte. Moltes gràcies, Julià. Anem finalitzant el consultori avui. Si vols, com sempre, finalitzar-ho amb un consell per tots els usuaris que ens estan seguint. Com és el primer dia, jo recordaré sempre que per qualsevol consulta addicional que vulguin fer, tenim un formulari a la web de l'Agència Catalana del Consum, que és, a veure si em dic bé, consum.gencat.cat, hi ha un formulari de consulta o, si ja té tota la documentació per presentar reclamació, també hi ha un formulari de reclamació. També, qualsevol dubte que tinguin, poden fer-ho a través d'aquest formulari, poden trucar també al 012, que hi ha especialistes en consum, i també poden tenir informació diària a través de les xarxes i dels comptes de l'Agència Catalana de Consum en Facebook, YouTube i Twitter. I després, cada setmana, sempre volem acabar amb un petit consell. Aquesta setmana a mi m'agradaria recordar la primera consulta que hem tingut que va lligada amb aquest consell, els canvis i devolucions. Nosaltres a vegades tenim la percepció que la gent pensa que quan va comprar una botiga, quan torna a casa, si o la talla no li va bé perquè no se l'ha provat o no li agrada el producte o se ho repensa, pot anar a la botiga i la botiga o li ha de canviar o li ha de fer un vale. No hi ha cap obligació legal d'una botiga quan ven un producte, si el producte està en perfecte estat, de canviar-lo. L'única obligació és quan la mateixa establiment, hi ha un cartell allí que diu que se pot canviar, li farem un vale, li retornarem els diners sempre i quan torni amb aquestes condicions en un període de temps. Per tant, és important, quan comprem presencialment, mirar sempre les condicions de canvis, especialment en productes que no ens poguéssim provar o productes que no tenim clar si ens agradaran o el comprem per una altra persona i si li agradarà. És important veure les condicions que ofereixen. A vegades estan en un cartell, a vegades detrás del rebut. Per tant, és important informar-se perquè no hi ha obligació de canviar si l'establiment no es compromet a fer-ho sempre quan el producte estigui bé. Si el producte està defectuós, hi ha una altra cosa que es diu la garantia, que ja és diferent. Aquest consell sempre és per les compres presencials. Recordem que quan la compra la fem per internet
o a distància, o per telèfon, o en el domicili. Com no anem nosaltres a l'establiment, existeix un període de 14 dies que jo ho puc tornar. Quan ho fem per internet, però quan anem presencialment és important informar-se de les condicions de canvis i devolucions de l'establiment abans de comprar un producte. Bàsicament el consell és aquest. Informeu-vos sempre abans de comprar un producte en una botiga o en un establiment, un centre comercial, sempre quan siga presencialment, de les condicions de canvis i devolucions, per evitar després problemes. Bàsicament era aquest el consell i espero que ens tornem a veure el dimarts que ve a través de les plataformes en directe, de Facebook i de YouTube de l'Agència Catalana de Consum. Correcte, doncs moltes gràcies, Julià. Així com ha dit en Julià, us emplacem a seguir-nos dimarts que ve i a partir d'ara cada dimarts a les 5 de la tarda. A Facebook, a YouTube, demanem disculpes que hi ha hagut uns problemes de so inicials i intentarem resoldre'ls per la propera vegada. I ja sabeu, ens podeu seguir cada dia també a les xarxes a Twitter, a Facebook, a Instagram i esperem retrobar-nos la setmana que ve. Moltes gràcies, Julià. Molt bona tarda.